Mulassa de Falset ens oferirà el seu ball acompanyada de l'agrupació musical de Falset. Endavant, Mulassa de Falset! Aquestes mans! Molt bé per la Mulassa. Amics de Mollerussa. Gegants de la població de Queixans, abillats amb la vestimenta més tradicional d'aquelles terres. Un fort aplaudiment.
dels fregatins, representats amb els seus gegants i el seu gegantó de la ciutat de Fraga. També ens oferiran una de les seves danses. Cap aquí al davant, a l'escenari, els regidors del nostre Ajuntament, així com també ens acompanya l'alcalde de Falset i la tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Alcúdia. Mig a Montblanc, a la vila medieval de Catalunya. El cert és que fa goig veure aquesta recent plaça estrenada, aquesta plaça de Sant Francesc, plena de gegants. I ara sí, tancant aquesta mostra de lluïment, ens toca a nosaltres. De nou, els nostres 6 gegants oferiran un ball molt especial per la nostra colla, llegat d'haver estat ciutat gegantera de Catalunya l'any 2006. Com no podia faltar més, un any més, el ball nou
nostres gegants que tanquen la mostra de lluïment d'aquesta mostra de gegants de parles catalana. És per això que hem dedicat aquesta trobada a ells, a l'hereu i la pubilla, i estan acompanyats d'una bona representació de territoris de parla catalana, com són les Illes, el País Valencià, Andorra, la Franja i diferents llocs de Catalunya. La colla del Vilocell. La colla de l'Ametlla de Marola. I finalment, els amics dels gegants i el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Montblanc també s'intercanviaran l'obsequi per la nostra colla i per l'Ajuntament de Montblanc. Moltes gràcies! I esperem retrobar-nos en properes edicions. Ens veiem les properes festes de Sant Maties. Gràcies a tots!